Triatletes i més triatletes, tots cap al punt de sortida. Gairebé 300 han pres part al Memorial Llorenç Avilés. Triatletes arreu i tots amb un objectiu. No nedar molt enrere. Després, la bici que és el meu fort, ja està. Acabar i passar-ho bé i sobretot millorar el temps de l'any passat i bueno, de disfrutar del dia d'avui, ja que fa molta calor, però bueno. Tanta sort que la primera prova sempre és la natació. Sortida i homes a l'aigua. Homes i dones, 750 metres per endavant, els 750 més refrescants, per dir-ho de qualque manera. 9 minuts i 58 segons va invertir Rodrigo Chávez, el més ràpid a l'aigua, però això no és només nedar. A poc cadascú agafa la seva posició. Alguns la mantenen, altres la perden i d'altres la recuperen. El danès Andreas Linden era el primer en aparcar la bicicleta i enfilar els darrers 5 quilòmetres a peu. Una posició que ja no deixaria fugir. A la batalla pel triomf entrava també el fornolutxer Cristian Moriana i el monès Nil Triudavets. Al final, victòria pel danès amb 1 hora, 8 minuts i 13 segons. Estic molt content. Aquest ha estat el meu primer triatló de la temporada. He tingut una lesió a la cama. He estat mig any sense fer res, sense poder entrenar. Fa 2 setmanes he tornat a córrer. Per tant, estic molt satisfet. 1 minut i 17 segons després, en segona posició, arribava Cristian Moriana, que no podia reprimir l'eufòria. És una recompensa molt grossa, la veritat que estic molt satisfet d'aquest segon puesto i primer balear, sí. El tercer lloc va ser pel triatleta revelació el monès Nil Triudavets, amb 1 hora, 9 minuts i 45 segons. No m'havia proposat per res, havia vingut de Menorca i no m'havia proposat per res fer tercer. I mira, ho he donat tot i m'ha sortit un carrerón que mai havia pensat. Carol Sitges, amb 1 hora i 20 minuts i 43 segons, era la triatleta més ràpida. No tenía pensado nada. Lo había hecho el año pasado y bueno, no sabía muy bien qué iba a hacer hoy. I no li va anar gens malament. D'altres no varen guanyar, però és que la victòria pot tenir mil cares.